si cats malvats d'un altre món. Múscul, múscul man, volen destruir-ho tot. Múscul, múscul man, la lliga múscul ve al rescat amb fúria falsa i ventositats. Múscul, múscul man, els herois s'unixen a l'acció des d'altres planetes i d'altres nacions. Controlarà la situació la Intergalàctica Federació i per a les retransmissions. Guardeu el meu canal de televisió! Cool Man, la nova generación.